volíem agrair a l'Associació de Criança de Celles, en concret a la Montse, que és la que ho ha gestionat tot, el que ens hagin donat aquesta oportunitat de compartir aquesta tarda aquí amb vosaltres i per poder tindre aquest acte també en commemoració del Dia Mundial de la Síndrome de Down i de poder compartir experiències de vida d'algunes de persones vinculades a Down Lleida. La idea és que primer farem 3 xerrades i a l'acabar, si voleu, podem fer un torn de preguntes, d'alguna cosa, o de comentaris, o d'allò que vosaltres cregueu interessant d'aportar. Us sembla bé? Sí? Doncs ara la Montse ens dirà alguna coseta. Bueno, a veure, només un minutet. Jo només volia agrair sobretot a lo que és Down Lleida, la Pilar, que aquests dies hem estat parlant, primer per la gran tasca que feu i per la gran amabilitat amb la que han rebut el nostre missatge, el voler col·laborar amb ells. Ens ho han ficat tan fàcil, vull dir, que estem superencantades. Aquí al Macelles la veritat és que hem tingut molt bona resposta. Vam agafar uns productes de marxandatge i no s'estan venent, estan volant, literal. Agrair als que avui s'han connectat, als que se connectaran més tardet i també a la gent que m'han dit ostres, no me puc connectar, a veure si en feu una altra, però bueno, tot arribarà. Agrair també, tenim aquí al Macelles 2 botigues, la Sílvia Cabós i Personal Estètica, que ens estan ajudant amb la venda del producte. Agrair-los i amb elles l'esforç que estan fent de perdre un minut del seu temps per ajudar en aquesta causa. L'Ajuntament, que ens ha fet els cartells a difusió. La veritat és que hem rebut molt suport. I nosaltres, des del que és l'Associació de Criança, som molt joves. Fa només no arriba als 3 anys que estem constituïts. I el que estem és intentem anar rascant a diferents associacions com la vostra, hem treballat amb Pallapupes, per a també donar visibilitat a aquestes associacions que són sense ànim de lucre, molta gent les desconeix i que sense la vostra ajuda no s'arriba a segons quines zones de la societat, per desconeixença, per falta moltes vegades de recursos econòmics. I nosaltres, una de les coses que teníem molt clares dins de l'associació era el donar i ajudar, a donar visibilitat i ajudar en aquest tipus d'associacions, sobretot com la vostra, Pallapupes, Afanoc, que només en 2 anys ja hem fet bastantes col·laboracions i estem molt contents. Només això, tornar a agrair a Down Lleida, a la Pilar, a tots els que el formeu part, per de veritat, lo amables, lo tot que ens hem trobat, ens estem trobant superagust amb vosaltres, de veritat. Jo estic esperant la xerrada amb moltíssimes ganes perquè sé que en traurem moltíssimes coses i que teniu molt que ensenyar-nos. Moltíssimes gràcies, de veritat, de part de totes les mares que tinc a l'associació. Gràcies. A vosaltres. Molt bé, doncs si us sembla començaré jo. Vaig a compartir la pantalla amb vosaltres perquè pugueu veure una petita presentació mentre vaig parlant, que sempre serà una mica més amè. D'acord? A veure... Un moment. Ara sí. Ara sí que ja la veieu. Molt bé. Doncs una mica el que me van demanar és que fes una breu trajectòria sobre la història de la síndrome de Down per arribar als nostres dies. La història sempre ens ajuda a entendre millor les coses i a saber l'origen d'alguns pensaments o d'algunes idees al voltant de les coses. I en aquest cas, doncs, és el mateix, no? Llavors, clar, jo us parlo de la síndrome de Down i per què us parlo de la síndrome de Down? Doncs perquè vaig tenir un fill fa 26 anys, aviat 27, que és aquest petit que veieu aquí, que és el Guillem i que va fer que la meva vida agafés un camí diferent al que hagués agafat segurament si ell no hagués nascut. Perquè jo sempre havia estat molt implicada en temes socials, amb entitats, amb 1000 coses, però mai havia estat propera al món de la síndrome de Down. I ell me va embarcar en un gran viatge que si ell no hagués nascut, jo me l'hagués per haver nascut a casa nostra.
Soc mestra i he tingut infants amb síndrome de Down a la meva aula i he acompanyat també a moltes altres mestres a poder atansar-se més amb aquest alumnat i com atendre les seves necessitats i les seves característiques. Per sort, conec a moltíssimes persones amb síndrome de Down, que són les que al final ens aporten la seva experiència i ens fan veure les coses no com nosaltres voldríem, sinó com a ells els hi convé i com a ells els interessa i com els hi agrada. El fet d'haver embarcat en tota aquesta aventura de la síndrome de Down m'ha fet conèixer a moltíssimes persones de moltíssims llocs, amics per tot el territori espanyol, amb experiències superriques i que ha fet que de mica en mica no només fos la mare del Guillem, evidentment és el principal, sinó que fos una ambaixadora, per dir-ho d'alguna manera, de totes les experiències de tantes famílies amb les quals he tingut la gran sort i el gran plaer de fer-me amiga i ser una miqueteta també part d'aquesta gran família de la síndrome de Down. I finalment, perquè ningú em digués que moltes de les coses que jo deia les deia per passió de madre, també vaig fer un màster relacionat amb l'educació inclusiva i totes aquestes coses perquè no diguin només que ho diu la Pilar perquè només veu pels ulls del Guillem, no? Sinó que també hi ha coneixement i hi ha formació i hi ha moltes hores de dedicació en formar-me en aquest àmbit que m'ha portat a aprendre moltes coses. Una mica de què parlarem avui? De moltes coses. Intentaré anar ràpida perquè puguin el meu company i la meva companya després també participar, no? Però penso que és important que ens situem en què és la síndrome de Down, que fem aquest breu recorregut històric que us deia, què diu la ciència, què és el que hi ha actualment, no? I després una mica visualitzar com són les persones amb la síndrome de Down, els que tenim la sort de conviure cada dia amb una d'ella ho tenim claríssim, però les que no, a vegades encara viuen amb els estereotips i els prejudicis, per acabar aterrant amb el que és la nostra entitat i sempre us interpel·lo. Què podeu fer vosaltres, els que ens esteu escoltant avui que heu tingut aquest interès, no? La síndrome de Down és una alteració genètica. Ja sabeu que totes les nostres cèl·lules tenen molta informació i en el parell 21, les persones que tenen la síndrome de Down, en comptes de tindre un parell, com en tots els altres, en tenim 3. 3 cromosomes que s'han juntat allà i per això no és cap malaltia. Poden tenir malalties, poden tenir angines, poden tindre una hepatitis o poden tindre la malaltia que us imagineu, però la síndrome de Down mai serà una malaltia. Avui per avui no se sap per què aquests 3 cromosomes han decidit anar juntets i no se sap per què sorgeix. Una altra pregunta que es fan moltes persones és si hi ha graus de síndrome de Down i no. O tens la síndrome de Down o no la tens. Tens aquests 3 cromosomes o no els tens. El que, com amb totes les persones del món mundial, hi ha persones que són d'una manera i unes que són d'unes altres. Uns que aprenen més ràpid unes coses i uns que aprenen més ràpid unes altres. Però no hi ha graus de síndrome de Down. Que es dona en tots els llocs del món, sovint les persones això s'ho pregunten, i que avui per avui aquest cromosoma de més no es pot eliminar. Si ens ho pregunten a les mares i als pares, direm, sisplau, que no l'eliminin, perquè el meu fill el vull tal com és. No vull que me'l canviïn. Si ens plantegem des de quan existeix, segurament, diuen els estudiosos, que existeix des del principi de la humanitat, que sempre ha existit des de que van començar a haver persones al món. Però les primeres constàncies que es tenen reals és, imagineu-vos, de l'any 1500 abans de Crist. S'han trobat ja figures dels olmeques a Mèxic i estudiant la cultura s'han sorprès perquè eren considerats semideus. El poblat on hi havia un infant, un jove amb síndrome de Down, estava beneït pels déus, consideraven ells. El tractaven com, era el qui els hi aportava la sort a la seva aldea, al seu poblat, era gràcies a ell el que podien viure bé i bé, els donaven molt bé d'alimentar i ja veieu que les representacions que fan donen fe de que menjaven molt bé. El descobriment arqueològic, ja físic, més antic que s'ha trobat és d'un crani saxó del segle
dona moltes pistes perquè es va trobar enterrat amb la resta del seu poble, a la qual vol dir que no va estar discriminat, no el van amagar, no el van enterrar apartat ni res, sinó que estava enterrat amb la resta de les persones que vivien amb ell. Cap a l'edat mitja es comencen a trobar alguns quadres on surten infants, sobretot, que tenen trets de persones amb la síndrome de Down. Això es diu perquè en aquella època diu que eren els que s'estaven més quietets. La Sandra després compartirà amb mi que no coneixien els nostres fills i les nostres filles, que de quiets no s'estan, però sembla ser que a l'edat mitja sí, i per això els agafaven de representació de models per l'art, i també vol dir que no els discriminaven. En algun cas també s'ha descobert estudis en què diuen que eren fills i filles d'alguns dels pintors que havien fet aquests quadres, a la qual torna a explicar-nos una vegada més en el qual no hi havia una diferència ni una discriminació en aquells moments. Al segle XVIII, la revolució industrial, les coses canvien, les exigències cap a les persones són diferents i comencen a néixer les primeres institucions on sí que s'apartava les persones amb discapacitat, però s'apartava a tota l'alteritat, a tothom que era diferent, no? El qui tenia alguna malaltia de salut mental, el qui tenia malalties venèries, el qui, jo què sé, imagineu-vos aquells grans asils que surten a vegades a les pel·lícules on tothom estava allà dins sense diferenciar per què estaven ni rebre cap tractament humà. Però també ens trobem quadres de la realesa, de la noblesa, britànica, on també alguna família se feia el seu quadre amb el seu fill o filla amb síndrome de Down sense cap problema. A partir del segle XIX i sobretot fins quasi bé mitats del segle XX és on trobem realment aquesta realitat que us deia de les persones tancades o bé a casa i amagades, com una vergonya, com un càstig, o amb asils amb totes les persones que poguessin estar allà dins. I va ser a mitjans del segle XX, cap als anys 50, 60, que van començar a sorgir com a resposta de la inquietud d'algunes famílies, institucions, col·legis i residències, però sempre pensant en realitats específiques, on aquestes persones estaven tancades i feien sempre coses només entre elles i sí que se'ls donava molt bona atenció i realment en aquell moment va ser molt positiu perquè va ser la primera atenció que van rebre, de tenir-les amagades o tancades a poder anar a una institució, un col·legi o una residència, encara que fos especial, doncs era un benefici cap a elles, no? Però sobretot cap a l'any 1980 van començar a néixer les primeres fundacions i associacions específiques de síndrome de Down. I per què? Perquè va haver un grup de famílies que van començar a creure que els seus fills i filles podien estar fora d'aquests centres especials, que podien aprendre amb la comunitat, que podien aprendre a parlar, que podien aprendre a llegir i que podien aprendre a ser ciutadans i ciutadanes. I per això és quan va començar a néixer el nostre moviment associatiu d'entitats de la síndrome de Down i que avui, sota de les nostres entitats, no només hi ha persones amb síndrome de Down, sinó que també hi ha persones amb d'altres discapacitats intel·lectuals, però la nostra especificitat, el nostre tret diferencial d'altres entitats és que apostem sempre, sempre, sempre per la inclusió amb els entorns ordinaris, amb els entorns de la resta de les persones. I aquí, amb les nostres entitats, sempre seran benvingudes les persones amb la síndrome de Down, evidentment, i amb d'altres discapacitats intel·lectuals que apostin per aquesta inclusió i per aquesta participació. A partir de l'any 1990 i 2000 és quan aquestes entitats que havien nascut, ja feia 10 anys, 15 anys, van començar a plantejar-se la possibilitat real de que podien aprendre i viure junt amb les altres persones sense discapacitat. No només que podien aprendre a llegir i escriure al col·le d'educació especial, sinó que també ho podien fer al col·le on anaven els seus germans i germanes, que podien sortir al carrer, que podien gaudir del lleure, no? La nostra entitat va néixer a l'any 95, després us ho explico, per tant, va néixer en aquest moment de gran empenta de les entitats. Vam fer 25 anys l'any passat i moltes de les nostres entitats han fet això, 24, 25, 26,
i les maneres primeres que ens van marcar el camí. I des de la dècada del 2000, i ara ja estem a la dècada del 2020, estem canviant aquesta imatge, però ja no ho canviem nosaltres, les famílies, els professionals, són les persones amb la síndrome de Down, les pròpies persones les que ens estan canviant la nostra mirada, les que ens estan fent veure realment com són les persones perquè els hi hem donat aquesta oportunitat. A nivell científic, doncs, com ja us he dit, durant molts anys, al principi, en edat mitjana i així, sembla ser que no hi havia grans diferències, perquè la vida que portava qualsevol persona era la mateixa que podien portar elles. Hi havia un alt índex de mortalitat infantil, per tant, és fàcil doncs, que molts d'ells i elles també doncs, tinguessin la mateixa situació que la resta de criatures. Va ser a partir de l'any 1866 quan John Down a Anglaterra, visitant aquests asils que us he explicat i que potser visualitzeu de pel·lícules, on hi havia tanta gent junta amb tantes patologies, entre cometes, diferents, es va donar compte que hi havia unes persones que tenien uns trets molt similars. Penseu que John Down és de la mateixa època que Darwin, on se parlava de les races, on es parlava de que hi havia unes races millors que unes altres, i quan els va veure i va començar a analitzar-los pels trets físics, va dir, ara ja ho he entès tot, aquestes persones doncs són descendents de Mongòlia. No es van plantejar com és que havien arribat allí per una altra família. Però per això el terme que s'ha abolit ja fa molts anys, però que s'ha fet servir durant molt de temps, era el de mongolisme. No com una cosa despectiva, sinó com un tret que recordava les persones que neixen a Mongòlia. No va ser fins a meitat del segle XX, quan Jerome Lejeune, al qual li hem d'agrair moltíssimes coses, doncs va descobrir la trisonomia 21. Clar, fins que no es van poder analitzar les cèl·lules i els gens i totes aquestes coses i els cromosomes, no es podia saber què és el que passava. Ell va ser el primer en adonar-se que al parell 21 hi havia aquesta trisonomia. Quan he dit que li hem d'agrair moltes coses, no només pel nom i pel descobriment, sinó perquè es va convertir en la primera persona que va reivindicar el dret, la capacitat, la igualtat de les persones amb síndrome de Down. I a l'any 1964 la comunitat científica doncs, es va posar d'acord que em record de John Down, doncs, de dir-li la síndrome de Down, em record del primer científic que va parlar una mica i descriure doncs, les característiques d'aquestes persones. Actualment, què passa? S'estan fent moltíssimes investigacions, moltes. I la majoria se lideren a l'IMIM de Barcelona amb la doctora Maria Diersen i el doctor Rafael de la Torre. Però no són tant investigacions com per eliminar la síndrome de Down, no són investigacions per continuar sabent què passa amb aquests cromosomes, sinó que són investigacions que el que estan intentant és afavorir les capacitats intel·lectuals i veure aquelles mancances que sí que amb suplements naturals o amb complements que es poden prendre sense efectes secundaris, puguem afavorir doncs, les seves capacitats, com amb d'altres persones que ho puguin necessitar. I amb això doncs, hem arribat a la nostra realitat. Estem a l'any 2021. I què ens trobem? Doncs que hi ha moltes entitats que estem treballant per la inclusió de les persones amb la síndrome de Down i de totes les persones amb discapacitat en tots els àmbits de la vida. Perquè creiem en les seves capacitats. Tothom en tenim. Fins la persona que penseu que té més dificultats. Tothom en tenim si som capaços de modificar l'entorn i de donar-los l'oportunitat. Creiem totes en la capacitat de poder estar en aquests entorns d'igualtat, igual que si no haguessin nascut amb la síndrome de Down. Sempre diem, han de poder anar al mateix col·le que haguessin anat si no hagués tingut la síndrome de Down. Han de poder anar als mateixos llocs d'extraescolars, d'oci, de lleure, que la resta dels seus germans i germanes, dels seus amics i amigues. I s'han convertit en ciutadans amb drets i deures. I el més apassionant de tot és que hem deixat de parlar per ells, sinó que, com us deia abans, són les pròpies persones les que reivindiquen la seva capacitat de decidir i de demanar que respectem a les seves decisions. El nostre repte és acompanyar-la,
oferir-li el suport, que elles ens puguin demanar el que els hi fa falta. Així puguin dissenyar una vida amb el màxim d'autonomia. Perquè al final el que reivindiquem, quina és? Que tothom tinguem les mateixes igualtats d'oportunitats. I a més, avui en dia, des que la Convenció de la ONU dels Drets de les Persones amb Discapacitat ens va donar un paraigües legal, doncs no només és una cosa que podem demanar sisplau, sinó que ho podem reivindicar, perquè hi ha una llei que ho empara. A vegades se n'oblida. I aquí estem les entitats doncs, per continuar insistint. Malgrat tot això tan xulo que us he explicat, doncs és un moment d'una gran contradicció. Perquè realment els infants que aconsegueixen néixer en aquesta època doncs tenen moltíssimes oportunitats. Tothom se desviu per ells, l'administració, les escoles, les entitats, tothom els hi donem molts suports perquè puguin arribar a ser aquesta vida autònoma que us deia. Però malauradament, que ho deixo per la reflexió, doncs és quan tenen menys oportunitat de néixer. És a dir, que la primera vulneració dels seus drets és abans de que puguin arribar aquí. Se'ls vulnera el dret a poder néixer i a poder viure com la resta de persones. Com són les persones amb síndrome de Down? Doncs traieu-vos del cap qualsevol cosa que tingueu, perquè qualsevol persona és diferent de l'altra. És igual que tinguin la síndrome de Down. Tots els cromosomes que tenen, fins i tot el que tenen trirepetit, són els de la seva família. Per tant, totes són diferents. Cada una és ben bé diferent de l'altra, s'assembla a la seva família, té les seves característiques i les diferències que hi ha són les diferències que hi ha entre una persona i l'altra. Ara no sé per què no puc amagar. Això no sé si ho veig. Ai, perdó. I per tant, traieu-vos del cap aquesta idea de que totes són carinyoses, mentira, perquè cada una té el seu caràcter, tot dependrà de la seva família, com us deia, de la seva educació, de com es trobi aquell dia, doncs com tots nosaltres, i poden ser sèries, poden ser divertides, simpàtiques, avorrides, poden ser de qualsevol de les maneres que vosaltres ho pugueu imaginar. Trapelles com altres infants, tranquils com uns altres infants, hem de permetre que tinguin la seva personalitat i ho descobrirem. I per tant, una cosa molt important és que dependrà de com les altres persones es relacionin amb elles, doncs així relacionaran elles. Si les altres els respecten, si els altres les inclouen, així seran elles. Si les altres les aïllen, si els altres els separen, doncs així seran ells. I de la mateixa manera que la resta de les persones, totes aprenen. Unes abans que unes altres. Unes més ràpid que unes altres, però totes aprenen. I, a més, una cosa que ens deien abans, la divina que està per aquí, ho corroborarà, que ens deien aprendrà fins als 8 o 9 anys, després ja no aprendrà, doncs mentira. Com totes les persones, si els donem l'oportunitat, continuen aprenent al llarg de la seva vida, com totes. I amb això doncs, arribem a Down Lleida. Down Lleida, la nostra associació, doncs estem a punt de fer 26 anys, va néixer el 22 d'abril, quasi el dia de Sant Jordi, del 1995. Va néixer d'un grup de pares i de mares que teníem ganes de que les nostres filles i dels nostres fills tinguessin una vida diferent a la que ja tenien dissenyada aquí amb centres especials. I no sabem molt bé, sempre diem que no sabíem molt bé el que volíem, però teníem molt clar el que no volíem, no? I des del naixement de l'entitat, si ens haguessin dit que arribaríem a on hem arribat avui en dia, segurament haguéssim dit que eren una mica exagerats. Però els nostres fills i filles ens han demostrat que hem arribat molt més lluny del que ens imaginàvem i que continuarem anant cada dia encara una mica més lluny. Perquè estem trencant les barreres a la participació, els hi oferim els suports i aconseguim que puguin desenvolupar la seva vida. Què fem a Down Lleida? Doncs desenvolupem molts programes que van adreçats a totes les àrees del cicle vital de les persones i que sempre el que intentem aconseguir és el màxim de la seva autonomia possible. Cada una la seva, però al màxim de les seves capacitats. Alguns dels nostres programes, si entreu a la web, ho veureu de manera molt detallada, no? Però
Penso que el més important i pel qual va néixer la nostra entitat era el de l'acollida de les famílies des del moment del diagnòstic i per nosaltres aquest moment pot ser des del moment prenatal moment natal. Els que ens vam trobar per constituir l'entitat, això no ho vam tenir i sempre dèiem que només per això ja tenia sentit l'entitat. A part d'això, ja veieu que hem fet moltíssimes més coses. Llavors, doncs, la inclusió escolar, la inserció sociolaboral, l'oci al temps de lleure, la vida independent. I bé, doncs, què és el que podeu fer vosaltres per anar acabant la xerrada? Doncs podem conèixer persones amb la síndrome de Down, no tancar-nos a relacionar-nos amb elles. Podem canviar la nostra mirada cap a elles, no mirant-les per l'etiqueta de la síndrome de Down, sinó per les persones que són. Si ho fem, descobrirem les seves capacitats i no veurem la seva discapacitat. Podem afavorir la seva participació si organitzem un acte, si organitzem una festa, si els podem convidar a fer de voluntaris i de voluntàries, moltíssimes coses. Podem promoure la igualtat d'oportunitats per totes les persones amb el nostre àmbit, ja des que tingui una botiga, a que treballi l'Ajuntament, a que sigui mestra, a que, jo què sé, treballi a la Caixa. Puc promoure la igualtat d'oportunitats, cada un des del seu àmbit. No cal pensar en què ho han de fer les persones que legislen, que també, sinó que des de la nostra realitat també podem afavorir aquesta igualtat d'oportunitats. Compartir el que heu escoltat avui, participar en les activitats i els actes que fem, us podeu apuntar de voluntaris i de voluntaris a Down Lleida, i també, evidentment, us podeu fer socis col·laboradors. La Montse abans ens deia que potser voldrien comptar amb nosaltres per qualsevol acte, doncs ja sabeu que som una mica perilloses. Allà on ens conviden, allà que hi anem. Així que no dubteu en tornar-nos a cridar perquè segur que estarem aquí amb vosaltres. I ja només donar-vos les gràcies, us animo a que ens seguiu per les xarxes socials, som molt actives a les xarxes socials i podreu trobar moltes informacions de tot el que fem. I res, doncs espero que us hagi semblat interessant el que us he explicat. I ara, si us sembla, li donarem pas al Guillem, que ens explicarà una mica la seva història. Sí, ho té aquí a la pantalla. Tengo la pantalla. Un segonet. És que he fet un petit canvi, perquè el Guillem havia de venir aquí al meu costat, però llavors no mos cabia el seu ordinador, el meu, els folis i tot, i ara se n'ha anat a l'altre costat i ara no troba la presentació per la tele. Ara sí. Bona tarda, em dic Guillem i us vull agrair la vostra invitació. Avui compartiré amb vosaltres experiències de la meva vida. Espero que us agradi molt i us ajudi a reflexionar sobre les capacitats de totes les persones. Quan vaig néixer, tenia el cor una mica malament. Per això vaig estar ingressat 2 mesos a Barcelona. Em va operar quan tenia 1 mes. I per sort em vaig recuperar molt ràpid. La meva família sempre m'ha estimat molt
i dono les gràcies per haver pogut néixer. Des de petit he anat al col·legi episcopal i el meu germà. És molt important que les persones amb síndrome de Down puguem anar a l'escola ordinària per aprendre com la resta de companys i companyes. He anat a les Epis Esplai i als grups de joves de Sant Ignasi. Fèiem activitats i colònies i campaments. Sempre m'ho passava molt bé. Quan vaig acabar l'ESO, vaig anar a estudiar a l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Lleida. Allà vaig aprendre a fer de cuiner i de cambrer per poder anar a treballar. Vaig fer pràctiques a la cuina i al menjador del col·legi episcopal. I ara ja fa uns anys que hi treballo unes hores al matí. La meva tasca és preparar els menjadors per quan els infants venen a dinar. Amb les meves companyes fem un gran equip i estic molt a gust amb elles. He estat més d'un any fent pràctiques a una nova empresa. Al sortir de l'Episcopal era el Parador de Lleida. És un lloc molt bonic i podia fer moltes coses de les que vaig aprendre quan estudiava hostaleria. Però ara, amb el Covid, no hi ha feina i no puc anar. M'agradaria molt trobar una nova empresa on també em facin un contracte fixe amb més hores. A veure si tinc sort. A més de treballar, crec que puc posar les meves capacitats al servei dels demés. Per això m'agrada fer de voluntari al Fossa Lleida durant el curs escolar i a l'Associació de Diabetis i a Càritas als mesos d'estiu. Des que va començar la pandèmia, també he anat a donar un cop de mà al banc d'aliments i a Down Lleida sempre que puc. Però tots de seguir aprenent. Per això vaig a l'associació al grup de formació contínua i també faig sortides d'oci amb els meus superamics. Però això no és tot, perquè m'agrada fer encara més coses en el meu temps lliure, que ara us explicaré. He fet 3
Jades el camí de Santiago. Cada any vaig a la Pasqua Jove de Clàssic Claver amb el meu germà Miquel i altres joves que i també formo part del grup de joves del Bisbat de Lleida. Per mi és molt important poder compartir amb d'altres persones la fe, valors, actituds i compromís. Estic molt content per poder fer-ho. M'encanta tocar la bateria i sortir a tocar pel carrer amb el meu grup de músics. I alguna vegada he pogut col·laborar punxant amb un DJ. És molt xulo. Com soc molt esportista, entreno i jugo a bàsquet i a futbol. A l'equip Esbolcall d'Am Lleida. També faig aquasim i vaig al gimnàs. Per descansar, vaig a la tele i m'encanta viatjar amb els meus amics i amigues i també amb la meva família. Moltes d'aquestes coses que us he explicat ara no les puc fer, com totes les persones pel Covid. Però ara ja m'ha vacunat per treballar a un col·legi i espero que a poc tot estigui més bé. També explicar-vos des que vaig fer 18 anys he votat a totes les eleccions. M'informo sobre quines eleccions són, qui es presenta, quines opcions hi ha. Si no entenc de tot, demano que m'ho expliquin i després decideixo jo. És un dret i un deure que tots tenim i no ens el poden prendre. Jo considero que tinc moltes capacitats, com tothom, i que s'ha de respectar i acceptar a totes les persones tal com són. Com veieu, la vida de les persones amb síndrome de Down és molt important. Podem fer moltes coses. Col·laborem a la societat i ens agrada la nostra vida. Moltes gràcies per escoltar-me. I ara, doncs, la Sandra ens parlarà de la seva experiència com a mami. No, Sandra? Vale, ¿se me sent? Sí, ¿no? ara sí.
Bueno, la verdad que después de escuchar testimonios y personas con síndrome de Down como Guillem, da mucha esperanza a los que venimos detrás, ya lo sabes, Pilar, el cariño que os tenemos en casa. Y bueno, yo soy Sandra, soy la mamá de 2 princesas. La pequeña nació con síndrome de Down, no lo sabíamos en el embarazo. Y bueno, voy a explicar mi humilde experiencia. Os hemos preparado un vídeo que es de hace un año que os vamos a poner ahora y hicimos para los 2 añitos de Vera, para su cumpleaños, para la familia y amigos, donde explica a través de un cuento, ¿no? Cómo es ese proceso hasta llegar a la aceptación, el famoso duelo del que casi nadie habla, cuando te nace un hijo, ¿no? Que quizá no es el que esperabas a priori. Y bueno, tanto las imágenes como los momentos que vais a ver, pues están escogidos la mayoría de momentos especiales, ¿no? Como son primeros pasos, la primera vez que come sola, bueno, cosas especiales, ¿no? Y con una canción que además yo creo que representa muy bien el síndrome de Down, porque cuando me hicieron... Ya. Perdón, Sandra. Sandra, tienes el micrófono cerrado. Sí, sorry. Ay, pues se ha hecho Ahora, ya está, ya. Se ha hecho solo. ¿Dónde me he quedado? Perdón. Del vídeo de los primeros momentos, de los primeros pasos, la primera... Sí, y con una canción que creo que nos representa mucho porque hicieron un spot publicitario con personas con síndrome de Down hace un tiempo y que, bueno, que eso, que explica muy bien lo que es el proceso hasta llegar a la aceptación, ¿no? Y por el que creo que pasamos muchas familias, y no todas en un momento u otro. Entonces, el Miquel, cuando quiera que lo ponga.
brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. One step closer. One step closer. I've died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Qué bonito, Sandra. Sí. Bueno, la verdad que me cuesta hablar ahora después del vídeo. Emocionado yo también, ¿eh? Ay, ¿sí se me oye? Sí. ¿Se me oye? Sí, se te oye, Ah, se te vale, oye, Sandra. Vale. Hay una parte del cuento que no está puesta porque realmente nunca me he sentido identificada, que es que dice, durante el resto de tu vida te dirás a ti mismo, sí, allí es donde yo debería haber ido. Eso es lo que había planeado y ese dolor no desaparecerá nunca porque la pérdida de ese sueño es una pérdida muy significativa. Yo la verdad que no, nunca me he sentido identificada, ¿no? con esta parte, por eso no está puesta en el vídeo, porque realmente cuando lo aceptas y ves lo maravilloso que es también, ¿no? Holanda, ¿no? Como habla en el cuento, pues yo no echo de menos Italia, ¿sabes? Lo aceptas y ya está, con todo lo que venga y todo lo bueno que te ofrece, ¿no? Porque realmente, siempre lo digo, ¿no? Y con Pilar hemos hablado muchas veces, realmente todo lo que nos ha dado el síndrome de Down es bueno, todo, o sea, realmente hasta el día de hoy no me llevo nada malo, al revés, las familias que hemos llegado a conocer que posiblemente sin el síndrome de Down en nuestra vida no hubiéramos conocido. Y bueno, ¿qué me ha enseñado Vera? Muchísimas cosas. Como madre, pues quizá no hay diferencia con su hermana, es una hija más, que hay que enseñarle las cosas igual que hay que enseñárselas a su hermana, ¿no? Y como persona, pues muchísimas cosas. Desde el momento que nacen, quizá reorganizar tu escala de valores, ¿no? Saber diferenciar lo importante de lo realmente importante. Cuando te dicen que tienes síndrome de Down y tú no te lo esperas, perdón, es que estoy viendo Divina también. Pues es un chasco en ese momento, pero bueno, al momento que te dicen hay que mirar que no tenga enfermedad asociada, pues el síndrome de Down pasa a un segundo plano, ¿no?
y te centras en eso, en lo que realmente es importante, en que esté bien de salud, ¿no? Y luego ya se verá todo. Es que estoy con fiebre además. Ay, bueno. Y bueno, a emocionarte con cada pequeño logro, cada paso que dan, porque realmente hay un esfuerzo detrás, ¿no? Un esfuerzo de los padres, un esfuerzo de ella, ¿no? También. Y el simple hecho, por ejemplo, de una visita en el parque y tirarla al charco, o sea, todo lo que lleva ese proceso de que tú la ves, ¿no? De lejos, cómo se esfuerza en hacer la pinza, porque ella sabe que ahora estamos con este tema, ¿no? Que tanto se nos resiste. Y ver, ¿no? Con paciencia cómo cae la piedra al agua, las prisas siempre que tenemos los adultos, ¿no? Nosotros cogeríamos una piedra, la tiraríamos, cogeríamos otra, la tiraríamos, y ella se dedica a esa paciencia, ¿no? De cogerla, ver cómo la tira, ver cómo cae, a buscar otra, ¿no? Y no sé, yo creo que tenemos muchos prejuicios, muchos miedos, y os aseguro que vale la pena todo por ellos, porque nos enseñan tanto desde tan pequeñitos. Y, bueno, lo que decía Pilar, ¿no? Que cada vez están como en la sociedad no más incluidos, pero cada vez nacen menos. Siempre lo digo, ¿no? Y siempre lo diré, que lo que a mí yo realmente, cuando subimos que tenía síndrome de Down, pues en ese momento me enfadé de no haberlo sabido antes, ¿no? Pero con el tiempo ves que, jolín, qué bien de no haberlo sabido, porque si no sabíamos nada del síndrome de Down prácticamente, ¿no? No teníamos a nadie cercano, y quién sabe lo que hubiera pasado, ¿no? Y ojalá yo hubiera tenido en ese momento, si lo hubiera sabido alguien ahí antes, alguien como yo al lado, para saber lo que realmente es, ¿no? Y yo creo que es una lucha también de la asociación, de las familias, que lo que reivindicamos es que se busque información, ¿no? Antes de tomar cualquier decisión, en las asociaciones, en familias, porque merece la pena, y no hay que tener miedo, porque seguramente te hace descubrir cosas maravillosas que nos hubiéramos perdido si no estuvieran aquí. Sí, sí. Me contaba el otro día una chica que nunca me había pasado esto, pero y además dos chicas que les pasó lo contrario, ¿no? Les dijeron durante el embarazo que posiblemente nacerían con síndrome de Down, no se quisieron hacer más pruebas porque dijeron, es mi bebé y adelante, ¿no? Y se estuvieron mentalizando todos esos meses hasta llegar al momento del parto de nacimiento de sus hijos, y nacieron sin síndrome de Down en los dos casos, y se llevaron el chasco de que no tuvieran síndrome de Down. O sea, nunca me lo habían contado esto, y casualmente me lo contaron dos personas el otro día, y tuvieron que pasar su duelo seguramente más corto y quizá menos doloroso que si es al contrario, pero también, ojo, ¿no? También te puede pasar al revés, y qué cosas, ¿no? Pero bueno, que tampoco me quiero alargar mucho, que teníamos poco ratito, y esa es la reivindicación. Y cuando me dicen, Sandra, yo no podría, madres, ¿no? Amigas, familia, yo no podría. ¿Cómo que no podrías? Claro que podrías. ¿Qué os pensáis, que somos superwoman, super madres, super padres? No, somos personas normales y corrientes, que lo que te toque madre lo vas a echar para adelante, y que todo el mundo puede, claro que puede, no hay que tener tanto miedo. Esa es mi aportación. Lo que pasa es que no puedo hablar mucho, porque entre la fiebre y el vídeo y todo. Muy bien. No sé si hi ha algú que vol fer algun comentari o alguna pregunta. Diu quan va.
Vera, No sé. nosaltres volem fer una aportació. Vinga, va, Òscar i Vera. Què li diem a la mama, Vera? Que estem superorgullosos, que ho hem sentit tot i que, bueno, sentir una mare parlar així d'una filla, sigui com sigui, ja no parlem ni de síndrome de Down, ni qualsevol... És que ja no fa falta dir res més. O sigui, és espectacular sentir parlar una mare que el que ha fet, el que està fent, com ella i com qualsevol pare. Vamos, paraules per descriure-ho. I la Vera què vol dir? Que la Vera està dient mama, mama, mama. Què li dius a la mama? T'ha agradat el vídeo, Vera? La Vera està callada. Du tantes cabezas aquí. Pues no res, que moltes gràcies a la mama bueno, i a tu també, Pilar, perquè us he estat seguint una miqueta Lo que t'ha deixat la Vera i la Karen. I que és un orgull, és espectacular sentir-vos, perquè bueno, dintre de lo difícil que és al principi i veure que ara és tan normal i tan fàcil tot, que és com hauria de ser, I veure el Guillem també, tot el que ha aconseguit i el que aconseguirà. Vale, Guillem, per tu també va, Sí, claro, Òscar, ànims. Una tieta del Guillem ha posat aquí que quan la família va saber doncs, que el Guillem tenia síndrome de Down, tota la família es va unir i és veritat i que van decidir que anirien aprenent amb el Guillem, no? Que no en sabíem però que aniríem aprenent. I una mica el que deia la Sandra en el cas nostre va ser així. Quan el Guillem va néixer i ens van enviar cap a Sant Joan de Déu pel cor, que aquí tinc la meva bona amiga Marta. Ara m'emociono jo, que me va acompanyar en aquells moments. És que la síndrome de Down no era nada. No era nada. El problema era el cor, no? I per sort ho vam aconseguir. Bueno, no sé si teniu alguna altra pregunta o alguna cosa que vulgueu dir. Si no, hi ha algú que vol dir alguna altra cosa? Ja que... El Ramon? Jo encara estic afònic. Ai, pobre. Vaja, Ramon. L'altre dia vaig anar a la ràdio i per sort encara no estava afònic. Però ja em porto un parell de dies així. No sé si em sentiu bé, però em sentiu bé. Sí, no et preocupis, te sentim bé. Sento una mica així. Una mica apagat, no? Bé, doncs, el vídeo de la Sandra m'ha transportat 18 anys enrere, quan el Joan en té 20, però he pensat quan el Joan era més petit. Perquè avui, precisament, buscant una altra cosa, m'ha aparegut un vídeo de quan la meva filla mitjana va fer 20 anys. Que la gran li va fer un vídeo d'aquests tipus així, tan íntims, tan familiars. I veus com estaven les dues amb el seu germà jugant de petites. I realment és molt emocionant, perquè penso que tot es basa en la por a lo desconegut. I nosaltres, que ho vam saber abans de tenir-lo, doncs què és el que em matxaca? Em matxaca la por a lo desconegut. Després aquesta por desapareix. I estic d'acord amb la Sandra quan ha dit que hi ha una part de la història que no comparteix d'aquest viatge a Holanda, que és que precisament aquest dol, aquesta tristor, aquest el que vulguis dir, això desapareix. Desapareix i comences a viure la vida en una normalitat extraordinària, fins i tot pot ser més plena. I res, doncs això, gràcies pel vostre testimoni, pel que has explicat tu, Pilar, que has fet aquesta cronologia també de vida, i el Guillem, que és l'exemple de la persona amb síndrome de Down que ja és més gran, que ja té els seus projectes, i de la Sandra, de l'Òscar, que fa poquet que estan en aquesta pel·lícula. Jo recordo també, per acabar, que davant nostre hi va anar treballàvem junts a la mateixa escola amb un amic de la Rioja que estan vivint allà, que tenen un fill amb síndrome de Down d'uns 30 anys, el tenia ja l'Andrés. Em recordo que quan van
quan el van tenir, va fer també aquest paral·lelisme que hi ha a Holanda i Itàlia, y parlava de tengo un hijo, un chico de la otra empresa. Vull dir, són de otra empresa, no? Així en plan, perquè és molt conyol i bueno, jo a vegades aquesta frase em ve, no? Sí, són d'una altra empresa, però no. Són tots del mateix, són tots en el mateix vaixell, no? Res. Gràcies. Gràcies, Ramon. Doncs ara, si us sembla, per acabar, passaríem el vídeo que hi ha al Down. Només dir-vos que és un vídeo de veritat, que no és una cosa que hagin rodat artistes, sinó que és veritat que les persones que hi ha allí és una cosa real, tal qual va sortir, tal qual ho van gravar, i que no és una cosa preparada i que, bueno, jo de les 3 persones que surten amb síndrome de Down d'allà en conec a 2 i són amigues del Guillem també i són tal qual són i que de veritat que no és res preparat i fa pensar. Potser ja l'heu vist, però ara mireu-lo amb una altra perspectiva de saber això, que no són artistes de cine que estan representant res, que no és res assajat ni preparat, sinó que és una realitat. Miquel, quan vulguis, pots posar el vídeo. Lo veo una persona muy directa, muy dicharachera, me lo imagino así. He conocido a Carmen, que es una chica que trabaja en el hospital y que bueno, pasó el COVID. Estuvo Jorbailla. Normalmente no hablo de primeras, pues oye, yo he sufrido acoso escolar. Cuando me ha dicho que trabajaba en el hospital y tal, me la imagino un poco pues, como las auxiliares del hospital más o menos de ese ratio de edad. Morenita, con los ojos así grandotes, las pestañas largas. Me ha caído bastante bien. Yo suelo conectar mucho con este tipo de personas. Quieras o no, nos une, pues es una afición y es nuestra vida, ¿no? Por así decirlo. Yo creo que las vivencias te ayudan a conectar con otros. Se me ha pasado muy rápido. Habría sido curioso seguir la conversación, saber más cómo ha vivido ella el estar allí, el mano a mano con el tema, cómo lo ha vivido también como paciente. Me gustaría hablar con Cristina y darle las gracias, sobre todo. Decir, bueno, a lo mejor es una súper amiga, no sé. Hola. ¿Qué tal? Hola, Toni. ¿Qué tal? Encantado. Yo le sabía. Encantado, ¿cómo estás? Bien. Bien. ¿Cómo te llamas? Yo soy Carmen. Encantado, Carmen. Ah, coño, es Carmen, claro. ¿Eres Carmen? Sí. Qué bueno. ¿Qué tal? Bien. Encantada. Encantada. Lo bueno de bailar, Toni, es que creo que es el momento de liberar todos los sentimientos que tienes, ¿no? Como tú, ¿no? Exacto, si es que el bailar es una expresión de nuestra alma directamente. ¿Verdad que sí? Aquí sí. Con esto del COVID lo pasé fatal. No me encontraba bien porque me faltaba aire. Bueno, yo he pasado por muchas cosas, pero también sé por lo que se siente cuando te hacen el bullying, porque yo también lo he vivido, sé lo que es. Ahora sí te estás fijando. Sí. Soy síndrome de Down. O sea, ahora mismo tengo muy buena vibra de esto, de que, leches, he contactado con una persona que por los prejuicios, al fin y al cabo, quizá de otra forma no lo habría hecho y no habría conocido a Carmen, que es lo que a mí ahora mismo me parece súper maravilloso. Pues mira, yo también soy coreógrafo, así que me encantaría hacer una coreografía contigo algún día. Ya me gustaría, ¿eh? ¿Te parece guay? O sea, trabajamos casi de lo mismo. Ella también haya sufrido tanto a nivel familia que, no sé. Hay muchas cosas. Hay algo que hay en común. Sí. Mola mucho. La velocidad de Flash. ¿Eh? El poder de Capitán América. Y ser muy guapo como tú. ¿Eh? Te como. Me alegro mucho de haberte conocido, de verdad. ¿Me dejas darte un abrazo? Gracias, de verdad. De nada. ¿Me das un abrazo? Hombre, claro. Tío. Bailaremos juntos, ¿eh? Hombre.
enseguida una chichona. Pues no te imaginabas así, ¿eh? ¿No? ¿Cómo me imaginabas? Joder, Casi como yo yo. qué sé. Después, ya que no vas a casa. Ha sido broma de todo flow. Aquí te los... De nada. Y tu número de teléfono y tu Instagram y todo. Doncs, si us sembla, amb això acabaríem la sessió d'avui, amb ganes de que aviat les puguem fer presencials, però de moment la pantalla ens uneix també, no? I parlant a vegades amb altres famílies, doncs, han dit el moment de la pandèmia ha fet que tothom fóssim iguals, no? Que totes les persones ens situéssim de la mateixa manera. I moltes vegades els nostres fills i filles són els que ens han ajudat amb la tecnologia, Divina? I s'han connectat amb tothom, han fet xerrades amb tothom i bueno, ens ha fet un punt de trobada i ens ha unit una mica més. No sé si algú vol dir alguna cosa més. Ramon, vols cloure, vols tancar o ja està? Sort n'han tingut amb ells sempre i amb la pandèmia encara més. Que ens han ajudat en tot, en la tecnologia, a superar-ho, a estar feliços i contents a casa, a fer que el dia a dia doncs, sigui molt maco. Molt bé, doncs ho repetim un altre dia. Vale. Vinga, doncs, famílies, amigues. Vinga, bon cap de setmana. Adéu. Cuida't, Ramon, cuida't aquesta veu. Cuida't. Bueno, Marta, besitos. Por lo menos nos hemos visto, ¿eh? Felicitats, Guillem, felicitats. Estic molt contenta de tu, Guillem. Me fas Bueno, molt Divi, t'has pogut quedar fins al final. Bueno, he hecho un intermedio. Ah, bueno, no lo he visto. Ventajas de... Però bueno, aquí estoy. Molt bé, molt bé. De veure el Guillem. Estic molt contenta, molt, de veure un Guillem tan petit i tan tremendo i tan bicho que era y al home que se ha convertit. Esto no me puede hacer más feliz, Guillem, de verdad, ¿eh? Me fue feliz todos. Pero Guillem, es un lujo verte cómo te has convertido en un hombre, igual que todos. Pero estoy muy contenta, porque tú eres muy pequeño y eres un bicho. Y nos dejabas a todos de cabeza. ¿Y quién nos iba a decir entonces? Ya lo sabes, ¿eh? Que hoy estaríamos así, tú y yo hablando como adultos, que eres un modelo a seguir y que yo aprendo mucho de ti. Y cuando eras pequeño te escapabas por todos los sitios y te teníamos que seguir y nos ponías negra. En cambio ahora no me podéis hacer más feliz. Por lo tanto, gracias por existir. Esto es como grande, más crecimiento, más apoyamiento. Nos hacéis grandes vosotros. Claro. Nos hacéis grandes vosotros. Yo cada día me siento más plena y es porque os tengo a mi alrededor. Que los chicos de la asociación me tengan de referente, me llamen y me digan, Divina, me voy a vivir a un piso sola, te invito a un café, te veo ahora haciendo este vídeo, esta charla. A Ramón Javier contento que va siempre al trabajo y siempre ante todas las adversidades está contento y feliz. ¿Qué más queremos? Si esto es la plenitud. Yo no puedo desear nada más. Y si mañana se terminara el mundo, solo querría estar un día más con vosotros. Esto te lo he dicho. Esto significa cambiar. Ya no hablo más. Esto significa cambiar el mundo, ¿no? Cambiamos el mundo, exacto, claro. Nos habéis hecho un mundo mejor. A las mamás y a la gente que tenemos la suerte de estar a vuestro lado, nos habéis hecho que el mundo y la vida sea mejor. Y lo digo de corazón, ¿eh? Claro. Aquí no tengo que quedar bien con nadie, ¿vale? Como mío, como tú, como la Sandra. Eso es las mejores que Todas las mamás he tenido. estamos súper contentas. Y el logro de cualquier chico y chica de la asociación es un logro nuestro. Fíjate tú cuántos logros tenemos, ¿eh? Si hubiera sido yo sola no hubiera conseguido ni la mitad de las cosas. Pero ahora los logros tuyos, los de la Vera, los del Joan, los de Ramón Javier, los de todo, estos, De todos. De todo.
¿no? ¿Cuántos logros tenemos? Que estoy muy contenta, Guillem. Claro. Tengo ganas de- Entonces, creativitat, més, no? Més obrir, Més obrir, claro que sí. més acompanyisme. Nos acompañen mutuamente. Sí, claro, s'ha d'ajudar entre nosaltres, també, Claro, claro. no? Molt bé, doncs vinga, doncs moltíssimes gràcies. M'alegro de veure's a les que ara no ens podem veure, la Montse, que també està per aquí. Hola, sí. Jo també, m'ha agradat molt, Guillem, enhorabona. Gràcies. Molt bé, molt bé, molt bé. I Bueno, a ja la mama nova, ànims, perquè el camí és llarg, però al final hi ha una llum, I ara si ens acompanyeu per aquí, que no us coneixem tant, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos, per estar aquí amb nosaltres. I ja sabeu, pel que us convingui, sabeu com trobar-nos. Sí. Gràcies. Què vols dir, Guillem? Va, ja lo últim. També m'ha Si donat, tienes un micro no callen. a mi també m'ha donat un camí més il·luminat. Més il·luminat de la vida. Sí, de la nostra vida. Molt bé, carinyo. Doncs vinga, fins a la propera. Gràcies. Adéu, adéu. Adéu.